Glosadors, glosadores, així per començar, presenteu-vos i dieu què és la glosa per vosaltres. Que vagi de gust. Anat tirant amb les gallines anat tirant amb les gallines anat tirant. Glosarem virtualment, esperant fer-ho en persona. Em presento en un moment, soc la Núria des d'Osona. Com la poma ho és per Eva, que ella no li diu no. La glosa també és la meva temptació. Anar tirant amb les gallines anar tirant amb les gallines anar tirant. Me presento, soc Fardatxa i us canto des de Tortosa. Soc de les Terres de l'Ebre, que és la terra més preciosa. Si em preguntes què és la glosa, jo et diré que s'ha de viure. És aprendre a ser tu i poder ser un xic més lliure. Tra-la-la-la-i-la-la-i-la-la-i-la, tra-la-la-la-i-la-la-i-la-la. Deixeu-me que us expliqui què és la glosa i què és allò que canta el glosador, que sempre té per dir alguna cosa, reivindicant llibertat d'expressió. Efímera és la glosa quan es canta, només la pots sentir el públic present. I si del que s'ha dit algú s'espanta, no es pot queixar i ha de marxar content, perquè la glosa és dita de manera que el glosador sempre té res a dir. I per això si algú no se n'entera, mai això no ho podrà tornar a sentir. La glosa és el que permet d'expressar-nos, donant a les paraules forma i so. La glosa permet de comunicar-nos, creant una relació de debò. Potser em sentireu molt que desbarri, però així és el que us he cantat. Us ha cantat, senyors, avui en Farri, confinat en aquest petit forat.